El 13è campionat de pilota fallera continua disputant jornades i este diumenge es va disputar la 7ª. La falla del Trinquet va ser la comissió organitzadora de la matinal, que com és costum va tindre una majoria d'equips de la falla del Trinquet que entraren en competició. De les 10 partides disputades, 3 corresponguren a la categoria femenina, 2 a la primera masculina, 3 de la segona i 3 de tercera masculina. Este cap de setmana es disputarà una nova jornada als carrers del voltant del casal de la falla Josep Antoni. Els carrers Mestre Serrano i València deixen els següents resultats esta setmana.